El primer ministre britànic David Cameron accepta reunir-se personalment amb el primer ministre escocès, el nacionalista Alex Salmond, per concretar com es farà el referèndum i quan el referèndum per la independència d'Escòcia. Salmond vol fer allargar el termini en què s'ha de celebrar i plantejar almenys dues preguntes, una directa sobre la independència i una altra sobre l'autonomia financera. L'opció en què el sí té més números de guanyar, aquest últim. És el tema que monopolitza l'actual política al Regne Unit i no sense una bona dosi d'humor britànic, esclar, inclòs. Són els protagonistes de tots els acudits que s'han fet aquests dies sobre el referèndum per la independència d'Escòcia i per entendre la ironia cal dir que aquí només hi ha dos pandes. El Partit Conservador té menys membres al Parlament que ossos panda al zoo d'Edimburg. Així, per què el primer ministre intenta imitar Margaret Thatcher i ens dona ordres als escocesos? Tot el contrari, el que volem és transferir a Escòcia els poders perquè pugui convocar un referèndum legal. La negociació acaba d'arrencar al Parlament britànic. Parlem amb Xavier Solano, exdelegat del govern català a Londres i exassessor del Partit Nacionalista d'Escòcia. Li preguntem sobre el primer punt de conflicte entre els governs britànic i escocès. Quan s'ha de celebrar aquest referèndum per la independència? Els partits unionistes saben que amb el context econòmic actual, contra abans es faci aquest referèndum, millor perquè més possibilitats té el no de guanyar. És la preferència del govern de Cameron. En canvi, l'executiu d'Escòcia vol fer la consulta la tardor del 2014 i incloure dues preguntes. Independència sí o no, però demanar també per més autonomia sense sortir del Regne Unit. Una opció amb més probabilitats de guanyar i que ja tenen altres territoris. Són països que d'alguna manera tenen una relació amb el Regne Unit, però on Westminster només controla defensa i relacions internacionals. La resta seria competència exclusiva, i exclusiva de veritat, del govern d'Edimburg. De moment, aquí, els tres principals partits ja s'han posat d'acord en dues coses. Faran campanya pel no a la independència d'Escòcia, però cal buscar la fórmula per autoritzar aquest referèndum. Carles Costa, TV3, Londres.